Són alguns dels 60 treballadors de l'agència de viatges britànica Low Cost Travel que avui recollien els seus objectes a les oficines situades al Parc Vic de Palma. Divendres, per sorpresa, l'empresa els reunia i els comunicava que cessava tota la seva activitat per motius econòmics i per la incertesa generada pel Brexit. No nos esperábamos, en todo caso, que sucediese ahora, a mitad de julio, cuando el verano está en pleno desarrollo. Es tracta de treballadors de moltes nacionalitats, alguns ja fa 5 anys que treballaven aquí. Ara es volen organitzar per reclamar els seus drets. Asseguren que l'empresa tenia molts clients i vendes. En concret, diuen que la meitat dels 110.000 clients que ja tenen comprades les vacances vendran cap a les illes. En aquest hotel de Magaluf tenen una vintena de clients afectats. Ara es veuen en l'obligació de pagar 2 vegades per la seva estada perquè els dobbers de Low Cost Travel no han arribat a l'hotel. Después habrán de reclamar a la empresa fallida. Ahora mismo están pagando exactamente el doble, y bueno, y esto pues a nivel de luego el gasto a oferta complementaria pues interfiere, ¿no? Pero bueno, se lo están tomando en la medida posible, yo creo que bastante bien, que para eso están de vacaciones, sí. Se encuentran en una situación de que o bien no tienen la reserva del todo cubierta, pueden tener problemas con los vuelos, o si vienen tienen que volver a pagar la reserva al hotelero directamente para que le deje entrar. El govern ja ha rebut moltes reclamacions per distintes vies. Disposa de l'aval que va depositar l'empresa d'1 milió d'euros, però recalquen que només poden fer-se càrrec de les reclamacions que inclouen vol i allotjament.